Hola, és la primera vegada que faig un vídeo així, però volia compartir-ho amb tots vosaltres i animar-vos a que fareu el que m'ha passat a mi. Jo, en el meu cas, vaig començar a fer TikToks i contingut, i jo no el feia en valencià, jo el feia en castellà. Però un dia estava en València i una dona major se me va arrimar a mi i me va dir que que bonico escoltar a una persona jove parlar valencià en València. I jo vaig pensar, que trist que passi això estant en València. Aleshores vaig dir, de la mateixa manera que jo parle en el meu dia a dia en valencià, per què no ho faig també per les xarxes socials i faig veure a la gent la importància de la nostra llengua? Aleshores, així va ser. Així que jo vull animar-vos perquè pense que és molt important defensar la nostra llengua, que per algo és nostra. I anar en el valencià allà on anem. Aleshores, jo anime a que feu contingut en valencià i defensem la nostra llengua, que tan bonica és i tanta falta fa.